Doncs per qui no sàpiga per on para això del castell de Bufalaranya, és un castell molt arruïnat que està pujant per la carretera de Cadaqués. Està en el vessant del que anomenem el Serrat de Can Berta. Avui parlarem de les excavacions i dels resultats de les excavacions i de la informació que ens han proporcionat 6 anys d'excavacions arqueològiques que es van fer al castell de Bufalaranya, fruit d'un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i la Universitat de Girona. La primera va ser el 99, el mes de juliol del 99, que aquella primera campanya no vam excavar gens. Vam treure herbes, vam remenar pedres, va ser una primera aproximació al castell, per després l'any següent ja s'hi començar a excavar. S'ha excavat el 2000, 2001, 2002, 2003. El 2003, a més, es va fer una campanya de consolidació de les estructures descobertes. Després de l'excavació es va consolidar. I l'última campanya que vam treballar va ser el 2004. Els directors érem tots dos, en Marc i jo, i després eren els estudiants que venien a fer pràctiques al castell de Bufalaranya, pràctiques d'arqueologia. Estudiants molt valents, molt ferms, perquè els asseguro que els treballs a Bufalaranya van ser molt durs. És un jaciment molt maco, és un monument excepcional, però els treballs també van ser molt durs. Bé, el castell de Bufalaranya no és un monument qualsevol, és un becín, és un monument. És un bé cultural d'interès nacional, o sigui, és un monument històric que té la màxima protecció legal des de la llei del patrimoni, no és qualsevol cosa, tot i que està allà i potser és força desconegut, és un monument molt important. Aquí tenen un parell d'imatges del que es conserva del castell i la situació respecte a l'abadia. No sé si faig així en el cursor. Bueno, això és el castell. Miren la vista que té i el domini que té sobre l'abadia. És això, el castell està a 244 metres d'alçada sobre el nivell del mar, amb una posició encimbellada, i des d'aquí es controla perfectament tot el que és la plana, l'abadia, i també el que és el territori més immediat, que és el Vall de la Trencada, per on passa la riera de la Trencada, que està a sota. El castell està molt relacionat amb aquest territori pròxim. És una zona de roses amb una ocupació molt intensa, sobretot en època medieval. Les fonts escrites antigues, medievals i modernes, els documents, i en molts documents aquests consta aquest territori i se l'anomena de diferents maneres, amb el nom de topònims de Pineta, Pinita o Penida o Pineda. I se sap que en aquest lloc hi havia hagut una cel·la monàstica que s'anomenava Sant Cebrià, que seria això d'aquí. Aquí hi havia hagut una cel·la monàstica que sembla ser s'ha associat amb una petita església que hi havia existit a la Surreda, que va quedar destruïda durant el procés d'explotació de la Surreda. Ja no en queda res, però sembla ser que aquell petit edifici molt arruïnat que existia encara als anys 60, doncs podria haver sigut aquesta cel·la anomenada Sant Cebrià de Penida, que apareix en documents d'època medieval. Després, a la mateixa vall també hi ha notícies que havia existit com un vilà, com un petit nucli de població, un petit poble, 4 cases, si volem, de les quals es conservaven edificis, es podien resseguir parets que delimitaven uns petits edificis. Aquests edificis estan separats per carrers molt estrets. Tot aquest conjunt de parets, de ruïnes, sembla ser que haurien sigut el que queda del vilà de Cans de Penida, un antic vilà que es coneix a partir de documents d'època moderna del segle XVI, però que tindria un origen molt antic, també d'època medieval. I finalment, també sempre al voltant del castell, a més de l'església, de la petita església, del vilà, després hi hauria un punt de comunicació de la xarxa de comunicacions, que és el coll de Sant Genís,
que també té molta relació amb el castell, amb la posició del castell, o viceversa, el castell està allà, també relacionat amb el control i domini del pas aquest. Queda quasi bé al límit del terme i és el pas natural, el pas que sempre s'ha fet servir per anar cap a Selva de Mar i Port de la Selva després. O sigui que el castell està en un lloc amb moltes més restes que entre elles interaccionen. Concretament hi ha el castell. El castell és un recinte que té... El recinte ocupa una forma, té una planta... M'atrec això perquè amb permís, se m'estan entavant els vidres i m'acau. Sí, no? Doncs això, el castell té forma pentagonal. El recinte té una forma irregular en forma de pentàgon. S'adapta al terreny, està en un cim, no sé si la... Em sembla que no. Aquí es veu bé, el castell en el cercle està a l'extrem d'un cim, hi ha una part planera que puja cap a la muntanya, però després als altres tres costats és pendent, és una pendent molt pronunciada, està en un lloc molt ben situat al castell des del punt de vista d'estratègia, d'ocupació del terreny. Com que està posat així en un cim, l'estructura del castell està en forma de terrasses, no està tot planer, els diferents àmbits que constitueixen el castell estan a diferents nivells, fan una mica com un perfil aterrassat. Quan van començar els treballs arqueològics, el primer que van fer va ser organitzar l'espai, en teoria, on efectivament vam treballar. I aleshores vam delimitar una sèrie de sectors. El sector 1 correspon a tot l'espai exterior del castell, tota una franja, tot al voltant de la muralla per fora. I aquest espai inclou els fossats, inclou la muralla, inclou una mena de rampa per accedir al castell. El sector 2 és el perímetre interior, això verd. És entre les muralles i els diferents espais, habitacions que construeixen el castell, doncs aquest seria, diguéssim, el que vam anomenar sector 2. Aquí no vam treballar, no vam excavar, només vam netejar. El sector 3 seria la torre, el que vam anomenar torre. Aquest requadre quadrat, és a la part més alta, és la part també més vistosa, la que es veu i es conserva relativament millor de tot el castell. El sector 4 seria una petita habitació a sota, la torre paral·lel i a sota hi ha una habitació de la qual només es conserven 3 trossos de paret, que encara està tota plena de runa i que és una habitació incompleta que no vam excavar tampoc. Sector 5 és el pati, el que vam anomenar el pati del castell, aquest rectangle de color lila. És un espai associat a la porta i que hauria servit segurament per distribuir els circuits de funcionament del castell. I l'últim sector és el sector 6, que és aquesta habitació de forma rectangular que trobem a la part més baixa del castell, a l'angle sud-oest del castell. Aquests serien els 6 sectors en els quals vam organitzar l'espai del castell per després fer els treballs arqueològics. Quedaria així. D'acord. El sector 1, el que considerem l'exterior del castell, tot el perímetre exterior del castell. Del castell es conserva la muralla, es conserva tot el perímetre, es pot resseguir tot el perímetre, el que passa que en un nivell desigual, en llocs es conserva en mig metre i en altres potser hi ha més d'un metre. És una conservació irregular però que es pot resseguir tot el perímetre. La muralla en general està feta amb pedres petites, lligades amb fang. En algun punt es pot veure les pedres posades en forma d'espiga fent servir l'opus spicatum, però és una muralla, ja et dic, amb unes característiques poc, com diria, no té molta presència. Aquí poden veure diferents trams de la muralla. Aquí es conserva amb 1 metre, aquí quasi no hi ha res, a tocar la torre hi ha una mica més d'alçada de muralla. La conservació, ja els dic, és molt irregular.
La part més ben conservada és al costat oest, que la muralla fa 30 metres de llargada. Per al costat contrari, a l'est, està molt desfeta. La part que els comentava abans, el castell enllaça amb la muntanya, hi ha una part planera, torna a pujar i allà es planta el castell. Doncs en aquesta part planera, que seria la part més vulnerable del castell, una part planera és on és més fàcil accedir al castell. Doncs aquesta part més vulnerable està doblement protegida per un doble fossar. Aquí veuen en aquestes fotos, quan arribes al castell et trobes com dos forats. Són dos fossats que no... És un fossat que serveix, però a més segurament és conseqüència de l'extracció de pedra per construir el castell. O sigui, van extreure pedra fent un fossat i a més obtenien material per la construcció. I a més, la muralla que dona en aquest costat més feble del castell és on està millor conservada i a més es conserven moltes espitlleres, encara són visibles moltes espitlleres. Aquestes finestres que tenen forma, diguéssim, com es diu? No me surt la paraula. Bueno, que de l'interior són més amples i a l'exterior és una esquerda estreta diguéssim, són espitlleres, sageteres per defensar-se. Aquí poden veure la part ampla per dins i en aquesta foto més difícil de veure són les espitlleres que estan a diferents nivells, no estan totes ben posades rectes, sinó una aquí, l'altra allà, estan col·locades a diferents distàncies i a diferents alçades. En total, en un costat hi ha 8 i l'altre n'hi ha 12. La muralla, el castell, zona planera, puja, es planta el castell, torna a baixar la muntanya. Doncs en aquesta tornada a baixar, al costat, diguéssim, de tramuntana, és on hi ha la porta, on es va localitzar la porta del castell, per on s'entrava el recinte. Seria això d'aquí, està molt degradat, seria aquest espai d'aquí, és per on s'accedia al castell. Per accedir al castell havien de passar per una rampa, imaginin-se, la muralla del castell, i per aquí hi havia una rampa fins a arribar a la porta per entrar al castell. Aquesta seria la porta, aquí seria un tros de rampa que paral·lel a la muralla arribaria fins a la porta. I es veu una mica un brancal de la porta, la superfície de pas i l'altre brancal. A més, en aquesta imatge poden veure la roca està retallada. O sigui, la rampa per accedir a la porta del castell, per arribar a entrar al castell, havien retallat la roca per aconseguir la superfície una mica més transitable per arribar fins al castell. En qualsevol cas, l'accés està en la part de més pendent, o sigui, per accedir al castell era relativament dificultós, no era còmode. El sector 2 que vam delimitar per fer les excavacions és el passadís interior, o sigui, entre la muralla i els diferents àmbits del castell queda un espai perimetral, que això li vam dir el sector 2. No vam trobar parets que compartimentessin aquest espai, aquí es va netejar, no es va excavar, només en un punt. No hi ha parets, no hi ha diferents espais dins d'aquest espai perimetral. Només vam trobar una porta, vam netejar una porta, aquí la veuen, una porta que serviria comunicaria aquest espai amb el pati per aquest costat. I després hi ha aquest altre espai d'aquí, que podria haver sigut una habitació tancada també, però que tampoc no s'ha excavat. És un espai estret entre la muralla i una paret molt ampla, d'un metre d'amplada, que conté les terres del pati. Això seria el pati, i aquesta paret que diguéssim delimita el pati, doncs hauria sigut un dels laterals d'aquest espai llarg, estret, tot paral·lel a la muralla. Potser aquesta muralla que no es conserva en alçada, potser aquí també hi haurien hagut espitlleres, no ho sabem perquè no s'ha conservat, igual que als altres costats. Aquí no sabem si hi havia espitlleres perquè no s'ha conservat en alçada la muralla. Doncs aquest sector 2 seria, el que es va treballar seria això, només netejar herbes i obrir una mica aquest accés
perquè es veiés amb una mica més de claredat. Aquí tenen la porta aquesta que comunicava i aquí veuen el tou de terra que hi ha, que encara, diguéssim, està per excavar, quasi bé més d'un metre. El sector 3 és la torre, és la part més monumental del castell, la que està situada a la part més alta del recinte. És un edifici de planta rectangular que fa uns 70 metres quadrats de superfície i els murs perimetrals tenen una amplada d'entre 1,80 m i 1,50 m, o sigui, són molt gruixuts. I estan construïts de la següent manera: tenen un parament exterior, pedres ben posades, a dins posades així de manera més o menys regular, planeres, una cara exterior amb unes lloses fantàstiques amb molt de trossos fent opus spicato, i després a l'interior d'aquests dos paraments pedres més o mal posades lligades amb morter. És una construcció molt sòlida segons aquesta tècnica i diguéssim, s'ha conservat la torre, les parets de la torre només en dos costats, no es conserva sencera. Hi ha dues parets bones i les altres dues estan pràcticament arrasades. En una de les parets que es conserva bé, just hi ha dues obertures, dues finestres, aquí les veuen, que miren cap a la vall de Penida. Quasi bé enfoquen on en teoria està situada el vilà que els he comentat abans, el vilà de Cans de Penida. Doncs des d'una d'aquestes finestres es mira directament. O sigui, aquest castell té molta relació, com veiem, amb l'entorn més immediat. Aquí veuen un tros de la torre amb l'opus spicato, les pedres així col·locades en forma d'espiga. I aquí aquesta seria la porta per entrar a la torre. I d'aquí s'accediria a l'habitació paral·lela, que aquesta no es va excavar. Al centre de la torre hi hauria aquest pilar, un pilar també monumental que ocupa gran part de la superfície de la torre. L'exterior, el parament exterior de la torre és el que defineix el castell de Bufalaranya i el que el fa quasi bé únic. Aquí poden veure els paraments aquests de la torre amb les pedres posades en forma d'espiga. No es pensin que són pedres així. Són unes lloses d'un gruix quasi bé tots iguals i són pedres així. O sigui, si algun dia volen anar a veure el castell, ja veuran que no és exagerat dir que això és un monument. Aquest tros de parament, amb aquestes pedres posades així en forma d'espiga, és magnífic. Aquí tenen els originals, les fotos, i després el dibuix que va fer en Sagrera, o sigui, pedra per pedra, dibuixada, és feina arqueològica, dibuixada per entendre com estan posades aquests carreus. Aquí veuen les pedres posades en forma d'espiga, és opus spicato. I aquest és un gran forat que hi ha a la paret de la torre, que em temo que cada cop es va fent més gran. Aquest dia que vam pujar em sembla que és una mica més gran que fa un temps enrere i que, bueno, és la manera d'entrar al castell des d'aquest costat, però és un perill pel monument. El sector 4, hem parlat de la torre, el sector 4 seria aquesta habitació vermella que queda per sota. Per sota hi ha un nivell inferior. Aquí no vam poder excavar, no vam fer res. Poden veure aquí la torre, els nois, els estudiants treballant, i aquesta seria la paret, aquesta que veiem aquí, que delimitava aquesta habitació. No podem dir res més perquè només sabem de la seva existència. Sector 5, el pati. El pati és un espai triangular situat encara més a una terrassa inferior i des d'aquí, des de la porta del castell, s'accedia al pati i des del pati podies passar a fer el passadís. El sistema d'accés aquí no ho coneixem i des del pati accedies a aquesta habitació. I l'últim sector és el sector 6, és aquesta habitació que trobem a l'angle sud-oest, és un espai de 80 metres quadrats i la porta, aquí tenen una imatge de la porta, és una porta magnífica, es conserva molt, només una part dels brancals i sobretot el marxapeu.
fa com una mica d'esglaó, i després a banda i banda hi ha dos forats, a terra i a terra, que deurien servir per posar barres per tancar la porta, per fermar-la. A través d'aquest accés entraries a aquesta aula rectangular que trobem en aquest angle de l'edifici. L'habitació aquesta estava compartimentada, té dos espais. Aquí al fons hi ha una petita habitació, que seria això d'aquí, que s'accedeix a través d'aquesta porta. Aquí seria la porta per entrar des del pati. No sé si ho veuen bé, més o menys, s'entén? La porta per accedir des del pati, entraves a aquesta habitació i des d'aquesta habitació podies entrar una més petita en el fons, al fons de l'habitació que hi ha aquí. Aquí poden veure roca mare, això que veia aquí és roca, o sigui, gran part del castell està guanyada a la muntanya. Van repicar la muntanya per aconseguir superfícies més planeres i poder organitzar els diferents nivells de pas. Ara ja hem passat, hem vist més o menys el castell amb una breu descripció dels espais i del que es conserva, i ara entraríem a parlar de què sabem del castell, quina informació tenim. Tenim dades des de 3 punts de vista. Mirant el castell com a monument, com a construcció, com a una estructura, amb unes característiques arquitectòniques determinades. Després tenim la informació que ens ha proporcionat les excavacions arqueològiques. I després també tenim informació gràcies a una breu recerca que vam fer de documents. Pel que fa al castell, vist des del punt de vista estructural, com a construcció, abans de començar els treballs era l'única perspectiva des de la qual s'havia mirat. Com que no s'havia excavat mai, tot el que se sabia del castell era a partir de l'observació de l'anàlisi com a construcció. I del castell el que més crida l'atenció és aquests paraments d'opus spicatum. O sigui, mirant el castell i veient aquesta tècnica constructiva utilitzada, doncs es va dir que el castell aquest era del segle X-XI, a partir de les consideracions estructurals. I aquesta informació és el punt de partida des del qual van començar els treballs arqueològics, tenint en compte això, el tipus l'únic que sabíem, el castell i l'opus spicatum utilitzat. Un altre argument, també tenint en compte només aquest aspecte constructiu i estructural, és el fet que el castell d'Eufal-Aranya presenta uns trets característics que ens permeten dir que això és un castell roquer. És un tipus de castell, un tipus de construcció que apareix a mitjans del segle X. Cap al segle X és quan es comencen a construir aquest tipus de castells que s'anomenen castells roquers i que es caracteritzen per tenir una torre de planta quadrangular en origen, que després més endavant passa a ser rodona, però en principi eren quadrangulars, que tenia aquesta torre una o dues plantes i que l'entrada d'aquesta torre solia estar en el pis superior, no s'entrava per la planta baixa, sinó per al primer pis. El material constructiu de les torres d'aquests castells roquers és morter de calç, és pedra lligada amb morter de calç, que això es dona també a Bufal-Aranya. I després, en l'origen d'aquests castells roquers, les seves torres també feien servir l'opus spicatum com a tècnica constructiva. O sigui, hi ha moltes característiques del castell de Bufal-Aranya que coincideixen amb el que defineix el tipus de castell roquer. Planta rectangular de la torre, les pedres lligades amb morter, la torre que segurament tenia 2 pisos, que l'entrada no estava a planta baixa, sinó que estava a nivell al primer pis. Seria, diguéssim, aquests dos arguments, opus spicatum i castell roquer, que havien proporcionat una primera cronologia del castell en els segles X. Aquí tenim una altra vista del castell des de la part planera, i això seria una recreació, no és el Bufal-Aranya, és un castell de Sant Genís, però perquè es fessin una idea del que vol dir castell roquer. Pel que fa a l'altre bloc d'informació obtingut gràcies a les excavacions arqueològiques, només s'ha excavat el sector 3, a la torre, i el sector 6, aquella habitació situada a la part de sota, de l'angle sud-oest. I en conjunt els resultats ens permeten saber una mica, ens parlen d'uns precedents
alguna cosa que va passar abans d'aquest castell roquer. Ens parlen de la fundació del castell, del moment de construcció del castell, i després també sabem una mica del moment final, de quan es va abandonar. Això són els 3 blocs d'informació que ens proporcionen les excavacions arqueològiques, que es van fer a la Torre, al sector 3. Allà, diguéssim, la seqüència arqueològica, primer vam trobar, començant per... Bueno, ara els explicaré a la inversa, quan excaves primer trobes el de sobre. Jo començaré explicant el que vam trobar més a sota. En principi es devia construir la torre i es va abocar terra a l'interior de la torre per anivellar. Es va repicar una mica la roca i es va anivellar, es va tirar terra per aconseguir una superfície planera per circular. I això, aquest abocament de terres, ens va proporcionar ceràmica. Enmig d'aquestes terres vam trobar ceràmica, fragments de ceràmica que es diu espatulada, una citra. Això seria aquesta forma de ceràmica citra espatulada. La ceràmica espatulada és una ceràmica molt reduïda en aquest cas, que té la paret, que l'han treballat amb aquestes espàtules, la treballaven, aquí hi ha ceramistes que sabran més, no? La treballaven i quan passes la mà per aquesta ceràmica és fina, té un tacte molt agradable, molt fi, inclús brilla. És un tractament de la ceràmica que és típica, que se'n diu ceràmica espatulada i que ens proporciona aquesta cronologia del segle X-XI. O sigui, aquesta terra que van llançar quan havien construït la torre per anivellar ens parla dels orígens, del moment, diguéssim, de construcció fundacional, i estaria entre els segles X-XI. Què més vam trobar? Sobre aquesta terra, per anivellar, hi havia un paviment, un nivell de circulació per on trepitjava la gent. I en aquest cas també vam trobar dos punts de foc. En aquesta superfície vam trobar dos llocs on hi havia cendres, carbó, terra cremat. Ens mostren l'activitat de la gent que havia ocupat aquesta torre. Per sobre d'aquest nivell de circulació, què va passar? Doncs el que vam trobar va ser ja nivells d'abandonament, d'enderroc. Vam trobar trossos de teula, vam trobar pedra, molta pedra, blocs de morter amb senyals d'encanyissat. Tot això ens parla que en algun moment la torre es va enderrocar, va caure, i tot això va caure sobre el nivell de pas que havia funcionat. I enmig d'aquests materials d'enderroc vam trobar ceràmica verd i manganès, que seria, això és un exemple, no vam trobar això, això segurament trobaríem un trosset petit. Això no es troba mai, sempre es troba en 1000 fragments. Però és ceràmica verd i manganès que ens marca el nivell que el castell va caure i es va abandonar, que això seria en el segle XIV. Això és el que ens parla el que vam excavar, el que vam trobar mentre vam excavar a la torre. L'altre punt d'excavació va ser el sector 6, aquella habitació que tenim en l'angle sud-oest del castell. Aquí què vam trobar? Vam trobar unes parets anteriors al castell. Aquí tenen, no sé si ho poden veure, són unes parets que fan com una F. Aquí teníem aquesta aquí i aquí. Unes parets que corresponen a un edifici anterior al castell. Quan encara no hi havia el castell de Bufar l'Aranya que coneixem nosaltres, aquí hi havia hagut alguna cosa. Tenim només 3 parets d'aquest edifici, no sabem què era, ni tan sols sabem la cronologia, perquè tot el material que el cobria, que l'enterrava, no va proporcionar cap ceràmica que ens permetés dir, bueno, aquestes parets les van enterrar a tal segle perquè hem trobat aquest tros de ceràmica. Això no podem dir-ho perquè no vam trobar res. O sigui, l'amortització, el cobriment, el colgament d'aquestes parets no sabem ben bé quan va tenir lloc, però sí que sabem que és anterior, això va quedar anul·lat, enterrat abans del castell. Perquè el següent que passa és que aquestes parets es destrueixen, cauen, es desmunten i a sobre es construeix el castell roquer, que és el que coneixem nosaltres. Vam trobar uns paviments associats al castell roquer ja quan ja teníem aquesta habitació dins del castell de Bufar l'Aranya en complet, uns paviments fragments de paviments de lloses de pissarra, o sigui, aquesta habitació havia estat pavimentada sembla ser amb lloses de pissarra, i a sobre aquestes lloses de pissarra anivellades també amb roca mare i amb terra, vam trobar nivells d'abandonament. Un altre cop
el castell que es va ensorrar va caure sobre aquest paviment i enmig d'aquestes terres vam trobar materials del segle XIV, tal com passava a la torre. O sigui que sabem per la torre i per el sector 6 que el castell al segle XIV ja estava abandonat, enderrocat. I no hi ha gaire més material que ens proporcioni informació que refermi a aquesta cronologia. Però hi ha una cosa divertida o curiosa o poc usual en l'excavació d'aquest sector, que va ser la troballa d'aquesta pedra. Aquesta pedra en realitat no és una pedra, o sigui, és una pedra, però és un joc. És una pedra que vam veure que es tenia gravat, està gravada, veuen aquí, és una mena de 3 en ratlla o 5 en ratlla, hi ha unes ratlles gravades que servia com un tauler de joc, és un tros d'un tauler de joc. Per entretenir-se, els que vivien aquí en aquest castell, a les pedres van gravar això i s'entretenien a jugar. Seria una cosa així. Vindria a ser un fragment d'un joc com aquest d'aquí, una mena de 3 en ratlla. El joc del molí, es diu, joc del molí. I hem parlat del castell com a estructura, que ens proporciona unes dades. L'anàlisi estructural i arquitectònica ens proporciona unes dades. L'arqueologia ens proporciona unes dades. I ara veurem la informació que proporcionen les referències textuals, els documents. Bueno. Bé, doncs gràcies, Gemma, i haig de dir que estic molt content de ser aquí després de 20 anys haver començat aquesta recerca, i per tant és un goig poder-ho reprendre una mica i tornar-ne a parlar i trobar-nos per parlar-ne. Bé, efectivament ara caldria comentar quines referències textuals acompanyen aquestes troballes arqueològiques i aquests estudis estructurals que la Gemma ha explicat. A l'hora de començar la recerca partíem del que es havia dit o que se suposava sobre aquest castell, que a vegades es havia relacionat amb un castell, amb una fortalesa anomenada en alguns documents el castell de Pinanigra, la Penya Negra, si ho haguéssim de traduir, que estaria ubicat en els límits de les possessions del monestir de Sant Pere de Rodes i que ja estava citat en documentació de finals del segle X que parlava de les possessions d'aquest monestir. I s'entenia, o alguns havien proposat, que aquest castell de Pinanigra feia referència efectivament al castell de Bufalaranya. Avui, més aviat, o en el moment ja de fer aquesta recerca, descreiem més aviat això i de fet s'ha pogut identificar que aquest castell de Pinanigra més aviat deu correspondre a les restes d'una torre que encara es veuen avui en el Puig de la Monegra, que no és gaire lluny del castell de Verdera, s'hi veuen encara aquests fonaments i que això lliga més amb les afrontacions o amb els documents on se situen aquestes possessions del monestir de Sant Pere de Rodes, per tant que no és el nostre castell de Bufalaranya. Aquest nom de Bufalaranya, d'altra banda, és un nom que apareix tardanament en la documentació coneguda, almenys coneguda fins al moment, o fins al moment que nosaltres vam fer la recerca. Segurament és la deformació d'un topònim més antic, que en les seves formes més reculades ens apareix com a Profaganyes. Això ja ho trobem en documents, ho trobàvem ja abans d'iniciar aquesta recerca en documents del segle XIV, concretament un de 1361, copiat més tard, però el contingut era de 1361. I finalment és a l'entorn de 1800, concretament amb uns campreus que es conserven a l'Arxiu Diocesà de Girona, que apareix aquest nom de Bufalaranya. És un nom així curiós i simpàtic, no? T'imagines una aranya o que la bufa, coses així una mica peculiars. Apareix un mas isern del castell de Bufalaranya i que per tant deu ser la versió més moderna i la que ha arribat fins als nostres dies com a topònim. No és un topònim únic al món. Brufaganyes o aquests castells de Brufaganyes n'hi ha un altre documentat més cap al sud, a la zona de les Oluges i de la Segarra, que en algun moment també havíem citat aquesta referència, dient
doncs era un senyoriu ja documentat al segle XVII i XVIII i en realitat apareix en altres llocs. Per tant, és com alguns d'aquests topònims que a vegades es repeteixen. Bé, això més o menys és el que se sabia, el que estava registrat fins als voltants de l'any 2000, quan nosaltres comencem a treballar-hi. Paral·lelament als treballs arqueològics, que a vegades s'han de fer amb certa urgència, en aquest cas sent una programada de diferents anys, doncs vam poder, tal com és propi de les universitats, programar accions de recerca vinculades, vam poder fer algunes accions de sondeig, de recerca documental en arxius i institucions que conserven documents i que va permetre efectivament localitzar altres referències del castell que no s'havien localitzat fins al moment, però que d'altra banda també no n'hi ha cap d'aquestes que sigui, no les explicarem en detall, les explicarem així en general, però no n'hi ha cap que sigui interior al segle XIII. Per tant, diguem que no ens aclarien gaires coses directament pel que fa a les primeres fases del castell, però sí que ens ajudaven a situar aquesta fase d'abandonament que, com ha explicat la Gemma, també és la que estava una mica més clara. De fet, l'exploració que va donar més resultats és la que vam poder fer en el fons de l'Arxiu General de la Casa Ducal de Medinaceli, que és on va anar a parar l'arxiu del comtat d'Empúries, que va anar bé en aquell moment perquè feia relativament poc que es havia microfilmat aquesta part i que es havia dipositat la còpia microfilmada a l'arxiu del monestir de Poblet i per tant allí vam poder anar a consultar part d'aquesta documentació en aquell moment, abans que estigués més a prop, oi? En aquell moment vam poder anar a Poblet a veure aquests documents, segurament ara s'hi podria fer més recerques, però eren alguns documents que ens van permetre de situar-lo bé dintre del context del feudalisme tardà. Ens apareixen uns certs personatges, en cronologia més reculada entre finals del 13 i principis del 14, un tal Dalmau Sagarriga, un tal Bernat Alió, que són personatges coneguts en la zona per diferents documents referits als castells de la Garriga i al castell de Cadaqués. Després d'aquests ens apareix Berenguer de Foixà, a mitjans del segle XIV, i són personatges que en aquesta documentació obtenen el castell, o més aviat parts del castell, diguem-ho així, ara ho explicarem, dintre de l'esquema del sistema feudovasallàtic, fent l'homenatge corresponent al comte d'Empúries. Per tant, una primera idea és que aquest castell en aquest moment tardà pertany al comte d'Empúries, diguem que n'és el senyor feudal principal o eminent, per dir-ho així, i això potser, això podríem explorar-ho si féssim més recerca, ens pot donar pistes sobre les etapes més reculades d'aquest castell, però en aquest cas els feudataris d'aquest castell són aquests personatges que en reben parts. A partir de l'aparició de Alió, de Bernat Alió, dels Alió, pel cap baix, per tant a tombants, del segle XIV, i fins que la totalitat del feu reverteix en Berenguer de Foixà amb un document de 1351, veiem que aquest castell ha estat atorgat en feu per meitats per indivis. Allò que dèiem de les parts vol dir que els béns associats amb aquest castell són donats a diferents personatges en meitats per indivis, que no vol dir tu aquest bé i tu aquell altre bé, sinó que de tots els béns se'n fa un paquet, totes les rendes que es reben d'aquí es parteixen en dos, i per tant es donen amb aquests dos personatges, de les rendes corresponents a la jurisdicció del castell repartides en dues meitats iguals. Això fa evident que el castell de Bofa d'Aranya funciona des de finals o potser mitjans del segle XIII pel cap baix i segurament des d'abans, bàsicament com un element centralitzador i definidor d'una demarcació jurisdiccional i sobretot fiscal. És a dir, és una jurisdicció que serveix per cobrar una sèrie de rendes vinculades en el món feudal, en el marc, en aquest cas, d'un feudalisme ja tardà, d'una fase molt evolucionada d'aquest feudalisme, que ens permet pensar que això, en el moment en què ho documentem amb aquests textos, ja feia molt i molt de temps que estava establert d'aquesta manera. D'altra banda, aquests documents del segle XIV enllacen amb la documentació d'època moderna dels segles XVII, entre el XVII i el XIX, aquella que comentàvem abans, que era l'única coneguda fins feia poc, que ens fa present aquest topònim usat actualment com a pervivència tardana d'aquest sistema feudal molt desfigurat i per tant ens ajuda a situar aquesta història final del castell. Bé, a partir de tot això, de les dades que has posat la Gemma i aquestes últimes textuals que he agafat jo el relleu, és d'on vam poder extreure, vam poder proposar un esbós històric a manera de conclusions, que en la proposta, ara ha quedat en blanc i no es veu gaire bé, però vaja, és igual, en la proposta que vam discutir amb la Gemma per presentar-ho, ella va proposar aquesta piràmide, que està molt ben proposada, perquè efectivament ens permet parlar molt poc, no es veu gaire bé, i de fet ja està bé que sigui així, d'uns precedents que no sabem gaire com són,
d'una fase d'inicis del castell que tenim documentat sobretot per la mateixa estructura i pel context històric que, com veurem, ara mirarem d'explicar-ho i podem associar, d'un moment d'abandonament que té més espai en la piràmide perquè en tenim més documentació, tant arqueològica com textual, i després d'una fase final que aquí és més ampla perquè les restes encara les veiem avui i el topònim encara el coneixem avui. Per tant, diguem que ens presenta l'evidència d'allò que avui hem conservat, però que d'alguna manera estructura bé quin és el grau de coneixement, el grau de fermesa amb què podem formular les hipòtesis sobre el castell. Perquè, de fet, cal reconèixer que després de les campanyes d'excavació de les quals estem parlant avui, de les recerques que hi vam fer al seu voltant, el castell de Bufalaranya en bona part encara és un misteri. Hi ha molts punts per aclarir, hi haurien molts elements per precisar, que si excavéssim alguna cosa més del 30% que vam poder acabar excavant del castell, o si s'endegués una recerca documental més aprofundida, doncs segurament podríem aclarir, oi? Per tant, encara no és possible estudiar amb gran precisió el castell com a unitat funcional, considerant tots els elements arquitectònics, arqueològics, documentals i el paper dins de l'organització tant de l'edifici com del seu marc històric. Però això no impedeix, i de fet era la feina que teníem i vam mirar de fer-la, de proposar un assaig d'interpretació històrica global que lligués en un esquema coherent totes aquestes dades obtingudes fins al moment i que pugui servir de base per verificar-ho, per falsejar-ho en el futur. La ciència, diguem, les ciències humanes funcionen així. Les altres també, però és una hipòtesi, llavors algú darrere que diu sí, no, etc. Bé, per començar, i retornaré una mica sobre el que ha dit la Gemma, les característiques ateses les característiques del jaciment, ens podríem plantejar si la primera fase estructural que gràcies a la torre, o a la gran fase estructural que gràcies a la torre de Tem del segle X, representa veritablement la primera ocupació antròpica d'aquest turó on hi ha el castell de Bufalaranya. Ens podem preguntar si havia existit alguna mena d'hàbitat anterior en les estructures que veiem avui. És veritat que els estudis fets a diferents castells construïts en la Catalunya Vella en la fase que ens interessa, entre el segle VIII i el segle XI, contemplen la possibilitat que aquests castells es construïssin aprofitant construccions anteriors, ja enturonades. I en aquest sentit, pel que fa al castell de Bufalaranya, la localització que explicava la Gemma en el sector 6, en aquella cambra que hi ha més avall del castell, al final del triangle, oi? En el vèrtex agut del triangle, d'aquells 3 murs de pedra seca disposats, alguns fent filades d'opus spicatum i en forma de F, dibuixant 2 habitacions, ens permetrien plantejar si hi havia hagut un primer establiment relacionat amb el lloc del castell, al qual podríem atribuir funcions defensives i de control de manera hipotètica. Per què funcions d'aquesta mena? Perquè una instal·lació encimbellada en un lloc com aquest i amb el domini visual que té, potser és difícil atribuir alguna altra cosa, no? Deu ser significatiu que siguin de pedra seca sense lligar amb morter i que en canvi la fase posterior, els murs posteriors, sí que ho siguin. Però a banda d'això no en podem dir gaire res més, perquè la total inexistència, com la Gemma també deia, de material arqueològic de cap època, vinculat clarament amb aquestes primeres estructures, ens impedeix atribuir-hi una cronologia sòlida. Si més no, podem dir que és anterior al que hi va haver després. És una mica tautològic, però és així, no? Però sí que és a partir de la conquesta carolíngia que podem defensar amb seguretat que hi ha un castell damunt del nostre turó. Si aquestes estructures de pedra seca són la primera fase carolíngia organitzada a correcuita al voltant de l'any 800, o bé són anteriors, això no ho sabem, però en tot cas el context històric en què ens situa en versemblança a l'inici d'aquest castell com a tal castell és aquest món de la conquesta carolíngia. La conquesta carolíngia l'hem de situar aproximadament al voltant de l'any 800, poc abans de l'any 800, ara en direm alguna precisió més. Bé, en el context en què es forma aquesta marca hispànica, bàsicament 759, conquesta de Narbona, frontera als Pirineus, i 801, conquesta de Barcelona. Tot aquest sector de Catalunya Nova l'hem de situar entre aquestes dues coordenades cronològiques. Aquí s'hi comencen a erigir fortificacions i castells, no vol dir que no n'hi haguessin, hi havia d'anteriors, que no sabem gaire com eren. Els àrabs sembla que hi fan, diuen Ramon Martí, més coses de les que ens pensem, i deixen una mica més de registre material. En canvi, en tot cas, els carolingis quan arriben organitzen
aquesta terra de frontera a la seva manera. Això ha estat estudiat en el context de la marca hispànica per diferents autors i en el tombant de l'any 2000, quan nosaltres estudiàvem això, sobretot André Constant, per la banda del Rosselló, havia documentat algunes d'aquestes construccions en el context ja no només de la marca hispànica, sinó de la Serra de l'Albera directament, i això ens permet situar-nos en un marc que en aquell moment ja es anava coneguent i que encara és més conegut, no? Molt a grans trets, el paper que juguen aquests castells en la zona de l'Albera, entre el final del domini visigot, la presència dels àrabs i dels carolingis i més tard l'eclosió del sistema feudal, i ja vaig amb un arc cronològic molt gran, oi? Podem resumir que transcendeix la funció estratègica i militar, perquè a més de les funcions de guaita i de protecció, els castells, a mesura que l'ocupació del territori o l'habitatge en el territori es consolida, tenen sobretot una funció organitzadora d'aquest territori, de promoció de la repoblació o d'enquadrament de la població quan aquesta ja existia, i de fet acaben sent centres dels respectius districtes castrals, que acabaran convertits en jurisdiccions feudals, no? Dic això perquè més enllà d'aquest 801 en què la frontera se situa a Barcelona i al Llobregat, l'interès d'un castell situat aquí dalt a l'Albera, com a mirant cap a una frontera sud, doncs ja segurament és un castell que no ha d'esperar veure accions de guerra immediates. Pot esperar una algarada, pot esperar una ràtzia, per dir-ho així, però a partir de, sobretot entrat aquest segle IX, el segle X, el segle XI, no és un castell que hagi de veure unes funcions militars molt directes, segurament, no? Per tant, de seguida, a partir segurament d'aquest mateix segle IX, hem d'imaginar un castell que organitza, controla, protegeix les aprisions que fan els colons. L'aprició és un mecanisme jurídic de l'antic dret visigot que és vigent en el moment de constitució d'aquesta marca hispànica, ho explico molt ràpid i potser no gaire bé per fer-ho fàcil, i que consisteix en que si algú arriba a un lloc, se'l queda, s'hi estableix i el posseix pacíficament durant 30 anys, en pot reclamar la propietat. I per tant, en forma d'allò que en el sistema feudal coneixerem com a lou, una possessió per la qual no cal donar raó a cap altre senyor feudal superior. Però vull dir que de manera de reactivar el territori es fa amb aquest mecanisme jurídic, diguem, establert en època visigoda, i els castells fan això, organitzen, controlen, protegeixen els colons que fan aquestes aprisiones. Aquests colons en la primera etapa, en aquests finals del segle VIII, poden ser refugiats hispanogots, o poden ser personatges del nord que baixen, o poden ser els antics pobladors, que a vegades organitzen monestirs sota l'empara del poder comtal imperial, en un context, doncs, en la primera franja cronològica de reactivació del territori. I dins d'aquests districtes castrals i preferentment a prop dels castells mateixos, no és inhabitual de localitzar-hi hàbitats més o menys precaris, més o menys grans o més o menys petits, de colons lligats a la roturació del territori, és a dir, a l'activació agrícola de les terres, i versemblantment en aquest context en el conreu de la vinya, que és predominant en aquest sector. Per tant, aquí, concretament pel que fa al nostre cas, ens situaríem en un moment que hauríem de col·locar entre els voltants de 782, que és quan els documents ens parlen d'aquell abat, que alguns tindreu present, de l'Àtala, que corre per Roses i per l'altra banda també del Pirineu, organitzant monestirs, que es presenta com un fugitiu del domini àrab, segurament un personatge pot ser que hagi estat implicat en la revolta d'aquests sectors superiors de la frontera de l'Al-Àndalus, del califat de Còrdova, que el 778 s'han revoltat per facilitar la invasió de Carlemany que vol arribar a Saragossa. Aquesta invasió fracassa, llavors ja la circumstància contra els cristians que han pogut intervenir aquí s'endureix, i potser alguns mossàrabs, com aquest abat Àtala, que vivien més o menys pacíficament en àmbit musulmà, han de fugir, i aquest és el cas d'aquest home que corre per la zona de l'Empordà, oi? Això cap al 780. I el 785, que és el lliurament de Girona en l'imperi carolingi, Ramon Martí darrerament ho situa cap a 790, però en tot cas estem en aquesta franja d'aquests anys 80 segurament del segle VIII. Hem d'imaginar que en aquest moment el territori de Roses queda integrat a la marca hispànica, la marca carolíngia, i comencen a tenir lloc, com en altres zones, aquestes activitats que hem mirat de descriure, de repoblació, d'ocupació del territori, i que van consolidant-se amb aquestes aprisiones,
que acabaran més o menys convertides en malaus 30 anys més tard. Després passaran altres coses. A partir de llavors, probablement en un moment immediat a la incorporació definitiva d'aquest territori en el Regne Franc, anant al foc microscòpic, aquesta vall de la Trencada i l'activitat que s'hi duia a terme van començar a ser presidides per una estructura de guaita o de defensa. I aquí potser podríem situar aquestes parets al sector 6, és una explicació possible per una primera ocupació que podria ser aquesta, que aprofiten efectivament, com dèiem abans, les excel·lents qualitats estratègiques d'aquest turó de Bufalaranya, que presenta un domini gairebé immillorable, no només de la vall immediata, sinó de l'interior, cap al sud-oest i cap a la pràctica totalitat del Golf de Roses. I en aquest sentit és aquell domini visual que explicava la Gemma amb una fotografia que s'explica sola, pràcticament, i que és important pensar, ho hem dit una mica abans, o tenir present, que efectivament aquest castell mira al sud. El domini visual que té és d'aquesta vall i de la zona del sud, per tant, controlar un territori controla aquest d'una manera molt òbvia, però en aquest primer moment en què el castell podria haver tingut funcions militars, és cap al sud que es defensa. Defensa un territori que s'acaba, que té frontera cap al sud, no frontera cap al nord, una mica al revés del que podríem percebre avui. I per tant hem d'imaginar que comença aquesta estructura, la que fos, a ser el centre administratiu d'un districte castral que amb tota probabilitat englobava el veí nucli de Penida i l'avui desapareguda esglesiola de Sant Cebrià, que portarien el nucli de població, la instal·lació religiosa i la instal·lació militar i jurídica que és el castell. En relació amb aquest fet, cal no oblidar la presència quasi bé immediata d'aquest Vilar de Penida, no explorat, o no prou ben explorat, que comparteix amb el castell la característica constructiva de l'opus spicatum, la relació visual, la finestra enfocada directament en el Vilar, que explicava la Gemma, ho acabem de dir, l'esglesiola de Sant Cebrià, documentada a finals del segle VIII amb les activitats d'aquest abat Àtala i per tant situable en els primers moments d'aquest procés que estem descrivint, i que tot junt dibuixarien aquesta hipòtesi, pensem que versemblant, o pensàvem en el seu moment i continuem pensant que versemblant, del castell com a centre d'un districte castral. És molt possible, per tant, que en els primers decennis d'aquesta activitat repobladora tinguéssim ja una primera estructura, però que després aquesta fos complementada, fos millorada amb un castell més ferm, que és aquest que, en relació amb altres paral·lels, hauríem de poder situar a mitjan del segle X, que és quan es construiria l'autèntic castell roquer presidit per aquella gran torre. No sabem si hi havia una torre abans, vinculada amb aquelles petites estructures, però en tot cas hi ha un moment en què es construeix això, que tipològicament teníem elements per proposar aquesta situació mitjan del segle X, potser si excavéssim més ho podríem precisar, perquè de fet l'estat de les investigacions, tal com les vam deixar, no permet establir una seqüència constructiva molt clara en relació amb els diferents components del castell, ni conèixer gairebé les relacions estratigràfiques entre els diferents edificis i construccions. És a dir, no podem saber si la torre es construeix primer i l'estança del sector 6 després, o si el mur d'espitlleres darrere la torre és posterior a la torre de 5 anys o de 50 anys. Això no ho podem establir amb claredat, però sí que sembla que hi ha un conjunt presidit per la torre i que a partir, en tot cas, d'aquesta torre s'articula tota la resta de dimensions amb aquesta torre, que és l'element principal, que està a la cota més elevada i que no sembla que patís, o almenys no teníem indicis de que patís grans modificacions estructurals al llarg de la seva història. I així arribaríem a un segle XI en què el marc geopolític per al qual va ser construït el castell, pel qual va ser ideat, en el qual tenia sentit, havia desaparegut. Passàvem a un element nou que no és tant aquest de frontera com hi ha el nou element del feudalisme, el nou context del feudalisme, en què l'edifici deixa de centralitzar una demarcació territorial vinculada amb el poder públic i la repoblació, sinó que hi ha aquest nou context de relacions socials, econòmiques, polítiques del feudalisme que modifica la seva funció inicial i el converteix en una estructura de domini, de coerció, és a dir, de centralització sobretot d'unes rendes en el marc del feudalisme, amb la versió meridional del feudalisme, si volguéssim dir-ho més precisament, però en tot cas en un context feudal, clarament. I així resituat, el castell inicia la seva, podríem dir-ne, segona gran etapa de vida
fins que va ser abandonat. És en el final d'aquesta segona etapa, com hem explicat ja en el segle XIV, que el trobem anomenat en el petit recull documental que hem explicat, un castell feudal amb una cronologia tardana de mitjans del segle XIV, que ja actua només com a punt de referència d'un districte fiscal epònim, és a dir, que dona nom a una senyoria per la qual es reben una sèrie de rendes i que depèn en darrera instància del comte d'Empúries, com podríem imaginar que havia estat potser des del segle X, però no hem fet la recerca tan endarrere, no? L'arqueologia ens fa veure que precisament en aquest moment, en aquest segle XIV, el castell ja està abandonat. Els darrers nivells de circulació i els enderrocs ens proporcionen datacions del segle XIV en els dos àmbits que hem pogut explorar amb més detall, com hem vist. Per tant, no ens atrevim a relacionar aquest abandonament amb cap circumstància concreta, molt directament, perquè no ho podem saber, però, és a dir, ja es desprèn dels documents estudiats que aquesta funció que tenia el castell en el segle XIV tampoc requeria obligatòriament que hi visqués ningú, que no hi tingués una ocupació física gaire destacada, i màxim, dèiem en aquell moment, i podem encara proposar ara sense fer-hi gaire força, que val la pena recordar que als anys 30 i 40 del segle XIV a Catalunya i altres llocs d'Europa, però específicament a Catalunya, representen una gran crisi demogràfica, a remolc de circumstàncies com les crisis de les collites, el mal any primer, el 1333, i després, sobretot, la pesta negra, el 1348 i anys següents, que comporten el despoblament de diferents zones rurals i, a grans trets, la depressió de la renda senyorial, sobretot a la segona meitat del segle, que fa que es reajustin aquests sistemes de rendes i aquestes organitzacions de les possessions feudals. Per tant, una pèrdua d'importància i un abandonament definitiu del castell en aquest context ens podria ajudar a explicar el seu final. O sigui, seria un marc raonable per explicar el final de la vida del castell. I per aclarir això, ens caldria reprendre els treballs arqueològics per conèixer millor altres espais del recinte i també augmentar i aprofundir la recerca documental, com també seria molt interessant poder excavar i conèixer el Vilar de Penida i quina seria la seva vida, els nivells d'abandonament que trobaríem primer i potser nivells inicials on també, no sé, imaginem que hi trobéssim espatolades, oi? Llavors estaríem en un context semblant, no? Però en tot cas, aquests són els elements de què vam disposar gràcies a les recerques i que ens permeten proposar aquest context històric que podria cobrir amb aquestes diferències el marc de vida del castell. Que podríem resumir amb una conclusió que és la que farà ara la Gemma per acabar la conferència. Bé, doncs... Algú pot dir alguna cosa? Sí, però després, quan acabem? Sí, només ara tanquem? Sí, tanquem. El conjunt d'informació que tenim sobre el castell, així, l'arqueologia té un pes important, pot incrementar-se i també seria una part molt interessant dins de la investigació sobre el castell de Bufanaranya, aprofundir en la recerca documental. En qualsevol cas, acabar dient que si el castell de Bufanaranya és un monument magnífic, és únic, té una unicitat pel que fa a la torre, és un monument que destaca per tots els altres monuments que es poden comparar amb ell, destaca per bé, que em sembla que quan vam acabar va haver-hi com, em sembla recordar, jo no estic segura, un projecte per consolidar, per fer una consolidació del castell en si, sobretot de la torre, que potser això seria... Jo vaig estar ara fa res per fer el vídeo que veurem després i el castell està igual, és un castell que encara conserva bé la torre, però hi ha aquell forat que fa patir, perquè de veritat que és un monument que mereix l'atenció concentrada perquè val molt la pena. I a més és un monument que proporciona informació molt concreta d'un espai molt concret del nostre poble, sobre aquest racó de Roses, la vall de la Trencada, tot el que va passar en aquell raconet de Roses en un període molt concret.
Només volia dir això, aquí acabem la conferència.